En un acte conduït per la periodista de Catalunya Ràdio, Rita Marzoa, i dins d'un escenari immillorable, al pati renaixentista del Museu Frederic Marès, el Fons Català va reunir responsables, tècnics, col·laboradors i amics de l'entitat per celebrar els 25 anys d'història de la institució. L'acte, que es va amenitzar amb un seguit de peces musicals de diversos llocs del món, va comptar amb intervencions de càrrecs electes, membres històrics del Fons Català, representants de municipis, d'ONGs i de les parts que han participat de la col·laboració del fons durant aquest quart de segle. L'alcalde de Martorell, Salvador Esteve, que assistia per primera vegada en un acte com a president de la Diputació de Barcelona, va destacar la gran tasca que ha realitzat el fons gràcies a la cooperació entre municipis. És un acte important per un municipalista com jo, que fa molts anys que soc alcalde, que el meu ajuntament ha col·laborat sempre amb aquesta institució. És molt important que una institució així, dedicada a la solidaritat, pugui complir 25 anys amb un llarg balanç de cooperació internacional. Es dona la coincidència que és el primer acte oficial al qual acudeixo com a president de la Diputació i per això encara per mi té una qualitat addicional poder que sigui amb aquest acte de solidaritat. La felicitació al món municipalista català es va repetir al llarg de tota la vetllada. Francesc Mateu, president de la Federació Catalana d'ONG, va assenyalar que el gran èxit del fons havia estat aquest, la cooperació descentralitzada i directa entre municipis. La construcció del Fons Català, però, no va ser fàcil. Així ho va explicar el que va ser el primer president de l'entitat, l'exalcalde de Salt, Salvador Sunyer. El fons va ser una finestra que m'obria perspectives molt més amples. Veia tot un panorama que jo, pendent del dia a dia d'un municipi que començava, doncs, esclar, no hi pensava en aquestes coses. De manera que a mi em va obrir unes perspectives extraordinàries. Aquelles primeres dificultats, però, van ser la llavor d'una enorme feina de cooperació del nord cap al sud. Ho va apuntar Benedit Lambal, alcalde del poble senegalès d'Ossoi, que va destacar que, gràcies a la cooperació descentralitzada del fons, molts joves del seu poble no s'havien vist obligats a migrar. En aquesta mateixa línia va intervenir la diputada del partit Movimiento por el Rescate del Sandinismo, Mónica Baltodano, explicant el paper determinant que ha tingut el fons en algunes regions de Sudamèrica. Para nosotros, el Fons Català ha permitido la articulación de los esfuerzos de cooperación descentralizada del norte hacia el sur. Sin esa articulación se duplican energías y se pierde muchos recursos y mucha capacidad que precisamente el fondo ha permitido que sea articulada, coherente, con una visión y objetivos claramente establecidos y comunes, no solo entre las autoridades de acá, sino de las autoridades de los países del sur y de la gente principalmente. La cooperació, però, al llarg dels anys ha canviat. Ho va destacar Senén Florença, secretari general d'Afers Exteriors. Bé, el procés de globalització té una aparença d'homogeneïtat, sembla que estigui homogeneïtzant el món. En realitat, almenys avui per un llarg període, per desgràcia, està augmentant les desigualtats. I per tant, la tasca de la cooperació és fer front a intentar resoldre aquests problemes en el sentit d'ajudar en aquells que van quedant despenjats d'aquest procés de globalització. Tot i aquests canvis, el paper de la cooperació segueix sent més important que mai. L'experiència del fons, com va explicar l'actual president del fons, Teo Romero, ja ha estat un èxit. 25 anys que han significat la consolidació d'un projecte municipalista, un projecte solidari que ha anat creixent, més de 300 ajuntaments, més de 2.500 projectes al llarg d'aquests 25 anys, moltes relacions personals, molt aprenentatge, hem après molt. Sobretot nosaltres hem après molt d'ells, dels territoris del sud, amb els que col·laborem i amb els que tenim, amb els que som socis, perquè aquesta és la nostra relació de socis, no de donants. No volem una cooperació, i amb això també hi ha hagut molts canvis, que sigui de donant i de receptor, sinó de socis, d'acompanyament.
En aquest procés, 25 anys, ha suposat molta gent en l'àmbit tècnic, en l'àmbit polític, que ha anat sensibilitzant-se cada dia més amb la realitat dels països, dels territoris del sud. El paper del fons català s'ha d'anar redefinint al llarg del temps, però com van apuntar molts dels parlaments realitzats durant l'acte, no s'ha de perdre l'esperit solidari de cooperació que el va veure néixer.